jo seré breu, perquè vam fer un ple, que no cal remuntar-se al 2002, fa 16 anys, sinó fa una mica menys, en què vam estar discutint, vam estar parlant, va ser interessant, jo ho trobo molt polític, no? I fins i tot com molt... A mi m'agrada l'etimologia i anar a l'arrel de les coses per saber de què estem parlant. Sembla que hi ha consensos que a vegades estan molt, molt establerts o molt compartits, que a vegades s'han de revisar. No? Es parla obertament i reiteradament tant en la moció com en les esmenes de terrorisme, però no s'afina en fer la descripció que per nosaltres que per nosaltres és necessària quan es parla de exactament el que l'únic consens que hi ha de forma diguéssim internacional és que és la violència posada diguéssim al servei d'un fi. És tan laxa, és tan oberta aquesta definició que el que fa és que aquí dins hi cap absolutament tothom. Però tothom no hi és intrínsecament en aquesta moció. No hi és el terrorisme d'estat, no hi és el terrorisme que practiquen els estats de forma sistemàtica com per exemple Turquia o com per exemple Colòmbia contra la dissidència política i contra les organitzacions que qüestionen l'estatus quo, no hi és la violència organitzada que serveix el fi patriarcal contra les dones, per exemple, i nosaltres parlem efectivament de terrorisme patriarcal, i no hi és la violència patronal, que és la que permet que morin més de 2.000 persones perquè no es compleixen molt sovint les condicions laborals. Vagi per davant la nostra condemna a la violència per descomptat i la nostra màxima empatia amb les persones que pateixen d'una manera arbitrària i salvatge la violència a les seves carns per qüestions polítiques, per fins polítics. Però ens sembla que quan es parla de terrorisme hi ha un cert consens social de que es parla d'unes certes víctimes del terrorisme i no de tots els terrorismes que podríem estar parlant. Gairebé parlar de terrorisme és com parlar del mal, és com condemnar el mal. Condemnem el mal i farem un... Clar, han volgut fer vostès, el Partit Socialista, amb molt bona, diguéssim, suposo, intenció, fer una cosa com més oberta, però és tan oberta que al capdavall ens trobem en la mateixa, que és blanquejar un fi que ha sigut molt utilitzat pel Partit Popular i per Ciutadans amb fins efectivament polítics. I com que no estem d'acord amb aquesta utilització de les víctimes, nosaltres votarem en contra. Gràcies.